Bé, comencem la primera sessió, que és la instrucció per la incorporació de clàusules de transparència i bon govern als processos de contractació de l'AMB. Abans d'entrar en matèria, com veureu, som quatre dones aquí, això no està fet expressament, però per mi sí que és un honor poder compartir una taula amb dones que són responsables dels àmbits de contractació de les diverses administracions que representen. I, per tant, és un bon símptoma que, sense anar a pensar si convoques un home o una dona, doncs perquè resulta que per via natural sempre acabem trobant-nos amb taules molt masculines en els càrrecs directius, doncs en aquesta, sortosament, sense pensar-hi, ens hem trobat quatre dones. Per tant, disculpeu els homes, avui no esteu representats en aquesta primera taula i per nosaltres és una bona notícia. Bé, fet aquest comentari, que no deixa de ser un comentari que té a veure també amb les polítiques de bon govern, no? El foment per la igualtat, en les oportunitats, sobretot en els càrrecs directius de les corporacions. Més enllà d'això, comencem amb la sessió i us vull explicar com a director de l'agència per què hem titulat aquesta sessió la instrucció per la incorporació de clàusules de transparència i bon govern als processos de contractació de l'àrea metropolitana de Barcelona. Doncs perquè durant tot l'any 2016 es va treballar amb unes recomanacions per incloure com a instrucció obligatòria de compliment a l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona unes instruccions que us han estat lliurades en la carpeta per fer possible el compliment de la normativa de transparència en els plecs de condicions econòmic-administratives particulars dels contractes de l'àrea metropolitana de Barcelona. M'atreviria a dir, no sé si és molt correcte o no dir-ho, però que hem estat pioners en l'elaboració, com a mínim, des del punt de vista intern, d'una normativa d'aquest tipus que facilita el compliment normatiu d'una forma més proactiva. I això no hagués estat possible sense la col·laboració i el treball compartit entre el servei de contractació de la casa, per això està avui aquí la cap de contractació, també el director de l'àrea de presidència, Salvador Milà, i evidentment la voluntat del Consell Metropolità, que finalment va aprovar aquesta instrucció en el Consell Metropolità. Per poder abordar les implicacions i també els contextos actuals normatius d'aquesta petita gran eina, hem convidat en primer lloc a la Mercè Corretja. La Mercè Corretja no és la primera vegada que ve en aquesta aula de transparència, li tornem a agrair la seva permanent disponibilitat. Ella és directora actualment general de contractació pública del Departament d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència de la Generalitat de Catalunya, però té una llarguíssima trajectòria en el sector públic. Ella és llicenciada en dret l'any 86 i doctora en dret l'any 94 per la Universitat de Barcelona. Va ser la cap de l'àrea de desenvolupament de l'Institut d'Estudis Autonòmics durant molts anys, des del 2002 al 2010, i és membre de revistes científiques, professora a la universitat, és una persona altament qualificada amb una trajectòria d'expertesa alta en dret administratiu aquí a Catalunya. Bé, moltes gràcies per venir i endavant. Sí, moltes gràcies per la presentació i bé, com ha dit la directora, la Gemma Calvet, en primer lloc agrair-li que m'hagi convidat una altra vegada. No és el primer cop que tinc l'ocasió i l'oportunitat de participar en aquesta jornada sobre transparència i bé, em sembla una iniciativa molt interessant i felicitar-vos i que segueixi endavant, perquè jo crec que és una bona eina per aprofundir sobretot en tota l'aplicació, la implementació del que és realment la transparència. Jo crec que també el Xavier Forcadell, que m'ha precedit abans, ha posat bastant
ha assenyalat bastant el que implica la transparència. No és només aplicar una llei, no és només complir formalment amb una sèrie de requisits perquè després ens avaluen. La transparència és una de les polítiques més avaluades, crec jo, de les polítiques públiques que hi ha actualment, perquè doncs, saps que cada any tens 2 o 3 avaluacions i, per tant, està subjecte a un rendiment de comptes, però és molt més que això. Jo crec que és el repte que tenim ara totes les administracions públiques per poder-nos transformar. Realment, la transparència té un potencial de transformació de les administracions públiques molt alt i l'hem d'aprofitar. No? És una oportunitat per canviar procediments interns, per millorar, per canviar totes les cultures administratives que fa doncs, molt temps que s'haurien d'haver canviat i, per tant, és una eina molt important de canvi i de transformació. Però també és una eina perquè el ciutadà aprengui també a avaluar, donar-li informació, donar-li mitjans, perquè els ciutadans puguin també avaluar l'administració, controlar-la des d'una altra perspectiva. I això ens aporta també una altra oportunitat de canvi i de millora, és a dir, interna però també externa en la relació amb els ciutadans. Per tant, realment doncs, té un potencial molt, molt elevat. I en l'àmbit de la contractació pública, doncs això és molt important, és una eina molt important, la transparència. Per què? Doncs perquè ens permet recuperar, és un instrument, una via per recuperar confiança ciutadana. Jo el mes de desembre van sortir unes dades, que us diré així molt, molt ràpidament, de l'Oficina Antifrau de Catalunya, el baròmetre 2016, que ells publiquen sempre a finals d'any, i, per exemple, doncs, aquell àmbit en el qual els ciutadans pensen que hi ha més corrupció, doncs, desgraciadament és la contractació pública. És sempre el que s'emporta doncs, tot el trist mèrit de ser aquell àmbit doncs, més senyalat pels ciutadans. Concretament, un 71% dels ciutadans pensen doncs, que en la contractació pública és en aquell àmbit on hi ha més corrupció. Per tant, això vol dir que hem de treballar molt i que realment doncs, hem d'aprofitar doncs, les possibilitats que ens dona la transferència per millorar, no només a nivell intern, com deia, per canviar processos, canviar formes i intentar doncs, treballar millor, sinó també de cara als ciutadans doncs, perquè tota aquesta informació que els hi donem doncs, que els hi faci canviar aquesta perspectiva i recuperar, per tant, doncs, la seva confiança. I en això estem. Jo crec que aquest és el camí que hem iniciat i el camí que volem seguir. Jo en una jornada anterior ja vaig exposar bastant, a grans trets, el que representava l'aplicació de l'article 13 de l'actual Llei Catalana de Transparència, de la Llei 19-2014, l'article 13, que és l'article en el qual s'estableixen tots els requisits de la informació que les administracions públiques han de posar a l'abast dels ciutadans en matèria de contractació pública. És un article molt llarg, molt complex, més exigent que l'article 8 de la llei estatal, que seria l'equivalent, i per tant ens obliga a donar molta més informació. I ja vaig exposar bastant amb detall, diríem, tot el que requeria el compliment d'aquest article i la necessitat, sobretot, de disposar d'eines electròniques per poder donar compliment a aquesta informació. És molt important doncs, tenir doncs, una sèrie d'eines perquè, si no, si s'ha de fer doncs, manualment o diríem, amb pocs mitjans, doncs, realment és molt complicat. I per tant, després doncs, jo crec que altres ponents us explicaran ja més concretament doncs, com tot això es pot portar a terme. Jo ara em voldria centrar i una mica en relació amb aquesta instrucció de la que es va aprovar i que crec que és molt interessant i és pionera, com deia també la directora de l'Agència de Transparència. És important destacar que el compliment de la llei de transparència en matèria de contractació pública no s'acaba amb l'article 13, que hi ha molts més articles a la llei que són d'aplicació, i això ho lligaria amb la instrucció, i per tant diríem i que les administracions sempre hem d'anar una mica més enllà de la llei. No ens hem de conformar amb dir, bé, doncs ja he complert tot això formalment, doncs ja està. No, hem d'anar sempre una mica més enllà, jo crec que hem de fer aquest esforç, si volem de veritat ser transparents i si volem de veritat doncs, fer un servei al ciutadà. I en aquest sentit, jo crec que cal tenir en compte doncs, una sèrie d'articles més que tenim a la llei.
D'una banda, no tots són fàcils d'interpretar, eh? En això també hi entraré, però d'una banda, diríem, jo diria, l'àmbit subjectiu de la llei. La llei de transparència va més enllà del que és purament el concepte d'administració pública, fins i tot de sector públic, que tenim i que utilitzem normalment en l'àmbit del dret administratiu. Per què? Perquè també imposa obligacions a determinats col·lectius, determinats grups de persones que es relacionen amb l'administració. Per exemple, els contractistes, per exemple, els licitadors. Els imposa unes obligacions també. I per tant, diríem, hem de ser conscients de que hi ha aquest àmbit subjectiu de la llei, doncs, que també està subjecte a obligacions de transparència. Per exemple, els qui exerceixen potestats administratives, els qui presten serveis públics. En l'article 3 tenim un apartat que delimita l'àmbit subjectiu, doncs, que també tenim tot de col·lectius, doncs, als quals també els hi és aplicable la llei. I per tant, hem de veure la majoria en l'àmbit de la contractació, els prestadors de serveis públics, com podem arribar a través de l'administració pública, com els hi podem fer complir doncs, aquestes obligacions. I una possibilitat, com molt bé ha fet aquesta instrucció, és posar doncs, clàusules en els contractes per la qual doncs, se'ls obligui doncs, a complir amb una sèrie d'obligacions. Per tant, diríem, hem de tenir en compte aquest àmbit d'aplicació subjectiva. En segon lloc, i aquí explicaré doncs, un cas concret, el tema de la confidencialitat en els contractes administratius. Perquè aquest és un problema que m'he trobat sovint, de dir, bé, tenim d'una banda aquestes obligacions de publicitat activa i per tant hem de donar publicitat de tot el procediment contractual i de tota la informació, etc. Però, per altra banda, també és veritat que la llei de contractes en alguns casos ens diu que les proposicions poden estar exemptes de publicitat perquè poden incórrer doncs, motius de secret comercial, drets de propietat intel·lectual, etc. Fins a on arriba, diríem, aquest límit, aquesta exclusió que permet la llei de contractes. Aquest és un tema que ens l'hem trobat damunt de la taula a la Direcció General i, per tant, l'hem tractat. I, concretament, ens vam trobar quan vam analitzar supòsits de dret d'accés, que periòdicament anem analitzant, ens vam adonar en un 90-95% dels casos s'estimen totes les peticions, però que hi havia doncs, algunes peticions denegades i concretament amb temes de contractació. I la raó que s'al·legava era aquesta, que hi havia secret comercial, que hi havia doncs, alguna clàusula de propietat intel·lectual i per tant s'havien denegat 3 o 4 casos de dret d'accés. Tampoc gaires, però eren uns casos significatius i que ens van cridar l'atenció i vam analitzar els casos. I el que ens vam adonar és que moltes vegades, clar, seguint el que diu la llei de contractes, el que es feia era l'òrgan de contractació, li preguntaven a l'empresa, en el marc d'un procés contractual, un licitador volia saber doncs, per què el que havia guanyat, doncs, per què havia guanyat i demanava tenir accés doncs, a la proposta. I aleshores el que vam veure és que el que feia l'òrgan de contractació és que preguntava a l'empresa adjudicatària, li preguntava quina part de la seva oferta és confidencial i evidentment l'empresa deia tot, no? Què he de dir? És a dir, naturalment, vull dir, ell deia doncs, tot és confidencial i l'òrgan de contractació, diríem, no feia aquest esforç de dir, a veure, tot no pot ser, anem a veure quina part pot ser, o no sé, no feia aquest esforç que jo crec que s'ha de fer de valorar, d'entrar, valorar, ponderar exactament si realment tot o no, o quina part. I arrel d'això doncs, vam fer una proposta de clàusula de confidencialitat en aquesta línia de dir, a veure, no es poden admetre declaracions genèriques de confidencialitat perquè sempre hi ha una part de totes les proposicions, totes tenen sempre una part que ha de ser pública, que és la proposició econòmica. És evident que si les proposicions econòmiques les llegim en veu alta en un acte públic, no podem dir després que això és secret, és a dir, és un contrasentit. No? Per tant, com a mínim, la proposició econòmica sempre ha de ser accessible i, per tant, sempre es pot informar i pot ser objecte d'un dret d'accés. En segon lloc, hi ha una altra informació que també ha de ser sempre accessible, que és tota la informació del document europeu únic de contractació. Sabeu que ara les empreses, en comptes de presentar doncs, tota la documentació, poden presentar doncs, aquest formulari europeu, que és un model únic, doncs, tota la informació que hi ha allà, que és informació que està en els registres públics, aquesta informació és pública, és a dir, per descomptat que
s'ha de poder tenir accés a aquesta informació. Per tant, això tampoc està protegit pel secret comercial. I en tercer lloc, de l'oferta tècnica, doncs, no tot està protegit. És a dir, l'òrgan de contractació ha d'agafar l'oferta tècnica i valorar i separar doncs, allò que realment està protegit doncs, per patents, per marques, per secret comercial i que realment pot, diríem, són qüestions internes de l'empresa que poden posar diríem, en dubte la seva viabilitat o poden tenir doncs, algun problema de tota aquella informació tècnica que és comuna i que es pot trobar doncs, per altres vies. Per tant, jo crec que aquest esforç s'ha de fer una mica doncs, perquè hem de donar compliment al dret d'accés en la mesura possible i, per tant, sempre que sigui possible, estimar-lo parcialment i intentar doncs, donar la màxima informació. Per tant, compte amb aquests deures de confidencialitat, amb aquestes clàusules de confidencialitat, perquè mai podran ser genèriques. Això doncs, ho deixo damunt de la taula perquè crec que val la pena remarcar-ho. Després també tenim altres obligacions dins de la llei, per exemple, l'article 55.2 de la llei de transparència ens diu que tots els contractes públics han d'incloure una clàusula ètica, una clàusula en la qual, nosaltres en diem clàusula ètica, en la qual els contractistes, els licitadors, han d'assumir una sèrie de compromisos ètics en relació amb el contracte. Per exemple, doncs, no incorre en conflicte d'interès, jo crec que aquí tots compartiríem, no? Aquest és un compromís que s'ha de demanar doncs, a tots els licitadors i contractistes. Per exemple, doncs, no oferir avantatges en els òrgans de contractació, en l'administració, que això doncs, evitar aquest tipus de pràctiques totalment irregulars, males pràctiques. És a dir, s'ha de pensar una mica doncs, totes aquelles conductes que d'una banda, diríem, per part de l'administració ja procurem, diríem, introduir doncs, codis ètics, codis d'integritat i, per tant, dur a terme doncs, unes bones pràctiques en matèria contractual, però també al contractista li hem de demanar que compleixi amb uns codis ètics, perquè diríem, la relació contractual és una relació bilateral, és una relació de dues bandes. Les dues bandes hem de complir i hem de ser, diríem, hem d'actuar amb integritat, no només per un costat, sinó pels dos costats. I per tant, és important també que en els contractes se subscriguin per part dels contractistes i dels licitadors, se subscriguin també doncs, uns principis, uns valors i que tot això formi part del contracte. Es constitueixi doncs, una clàusula que formi part del contracte i per tant tingui aquest caràcter obligatori, d'obligatori compliment, que es pugui controlar, que si doncs, no es compleix, doncs, això pugui donar lloc doncs, a la resolució del contracte, fins i tot si s'escau. Per tant, aquests són elements que són importants i que diríem, estan en la llei però que els hem d'implementar i els hem de posar a través del propi clausulat del contracte. Hi ha un article de la llei que és d'una interpretació una mica difícil i també ho vull subratllar. I, clar, no tenim encara el reglament de la llei, jo crec que el futur reglament ens podrà també donar llum sobre molts aspectes, molts articles, doncs que ara no tenim encara una resposta clara. Jo sé que s'han començat ja a fer alguns treballs en aquest sentit, però diríem, el reglament encara trigarà, perquè com tota norma doncs, necessita un temps d'elaboració i per tant no es farà en dos dies. Hi ha un article al qual li hem donat moltes voltes, des de contractació i també des de la Secretaria de Transparència, i és l'article 9. Aquest article té un apartat, la lletra H, que ens diu que les administracions, els contractistes han de facilitar els llocs, una llista, una relació de llocs de treball d'aquelles persones que presten serveis de forma permanent en les administracions públiques. Clar, aquest article es troba dins d'un apartat, no és contractació, és un altre apartat, que parla de l'organització institucional i les estructures de les administracions públiques. Li hem donat moltes voltes una mica en de dir com es pot interpretar aquest article, perquè en teoria les administracions no poden tenir personal treballant de forma permanent que no sigui contractat per les pròpies administracions. És a dir, quin tipus de personal pot ser aquest al qual es refereix la llei? Quina interpretació li hem de donar? Evidentment, l'administració no pot tenir treballadors, no pot tenir cessió il·legal de treballadors, per dir-ho clarament. Vull dir, això és impensable. Aleshores, quines són aquestes persones? A què s'està referint la llei? Donant-li voltes, el criteri que hem vist, que podria ser una interpretació i segurament la comissió interdepartamental que interpreta doncs, la llei de transparència adoptarà aquest criteri a la propera reunió, crec que al maig o al juny,
és de pensar que la llei està pensant en aquelles empreses que presten serveis per l'administració, per exemple, contractes de neteja, contractes de vigilància, i que això comporta doncs, que hi hagi un personal que estigui en les dependències administratives, diríem, no fent tasques per compte de l'administració, sinó per aquelles empreses contractades, però que estan físicament, estan en la seu de l'administració. És, diríem, una explicació coherent amb el text de la llei. I, per tant, això implicaria doncs, demanar a aquestes empreses que facilitin la relació de llocs de treball que, diríem, d'aquells llocs que comporten estar físicament en una seu d'una administració pública. Entenem que no és tant donar la llista de noms de les persones com de llocs de treball, és a dir, llocs, categories retributives, etc., condicions de treball, és una mica la llista de llocs és el que demana la llei. Per tant, no tant noms concrets, sinó la relació de llocs. Aquesta és la interpretació que creiem que és més coherent amb el sentit de la llei, tenint en compte la ubicació de l'article i les seves conseqüències. Però és un article que ens ha fet donar doncs, moltes voltes, certament. No és fàcil d'interpretar i doncs, que se li ha buscat doncs, un sentit. L'altra alternativa és dir, bé, com que no l'entenem, no fem res. Aquesta seria la solució fàcil, però ens sembla una solució totalment descartable i més en la línia que deia de que sempre hem d'intentar anar una mica més enllà del que diu la llei. Per tant, aquesta seria una mica la idea, és a dir, moltes vegades quan ens trobem un problema d'interpretació de la llei, sempre hi ha sempre doncs, diverses opcions, doncs, intentar sempre anar a aquella que ens obliga una mica més. Si això ens obliga a donar més informació, a facilitar més el dret d'accés, a obrir una mica més doncs, la porta de l'administració, doncs sempre intentem que aquesta sigui la interpretació que impulsem des de l'administració pública. Jo crec que aquest esforç val la pena fer-lo. I això doncs, ens porta doncs, a cada vegada diríem, no limitar-nos a un compliment formal de la llei, com dèiem abans, sinó sempre anar una mica més enllà. Perquè després, diríem, això és el que fa que realment el ciutadà doncs, ho agraeixi i que doncs, això ajudi a recuperar aquesta confiança que jo crec que ens fa molta falta recuperar-la. I en aquest camí estem. Diríem, doncs jo, diríem per part meva res més, dir-vos que també estem treballant en aquesta línia, tenim un document, també una instrucció, el que passa que és diferent diríem, de la que aquí s'ha presentat perquè és diríem, molt més, inclou diferents tipus de clàusules, no només de transparència o ètica, sinó també clàusules socials, és una mena de codi de clàusules en el qual estem treballant i que esperem doncs, ben aviat també tenir-lo aprovat i poder-lo doncs, ja començar a aplicar, però de moment doncs, hi ha moltes d'aquestes clàusules ja estem també a nivell intern aplicant-les en els contractes de la Generalitat i del seu sector públic i per tant diríem convidar-vos a fer aquest camí junts, que jo crec que és cap on hem d'anar. Per part meva res més. Moltes gràcies. La segona ponent és la senyora Gemma Rodríguez, que és la coordinadora de contractació de l'àrea metropolitana de Barcelona. Ella és llicenciada en dret també per la Universitat de Barcelona amb un postgrau en Hisenda Autonòmica i Local. Va ser funcionària de l'Ajuntament de Cornellà fins a l'any 1999 i des de l'any 1999 al 2007 va treballar a l'IMSOL, que és un organisme dependent i actualment vinculat a l'àrea metropolitana, i des del 2007 és la cap de contractació d'aquesta casa. Ella porta, jo li vull fer un reconeixement, té una feina complexa, perquè és una, com sabeu, l'àrea metropolitana és una administració que no es pot permetre parar el rellotge. Hi ha un alt nivell d'exigència en la tramitació de la contractació pública. Els ajuntaments necessiten de l'agilitat d'aquesta administració metropolitana i en moltes ocasions tot el que aquí estem tractant i celeritat no casen del tot bé i per tant la tensió del dia a dia de gestionar aquesta realitat doncs, pesa en les esquenes de persones i aquí vull fer un reconeixement doncs, de la cap de contractació que en moltes ocasions té que sortejar moltes dificultats derivades d'aquesta complexa realitat. Gràcies per ser aquí, Gemma.
doncs aleshores, si continuem amb els reconeixements, si seguim amb el fil, com que jo suposo que aquí hi ha també persones que estan en la mateixa situació que jo i que estem amb el dia a dia immersos i immerses, doncs agrair també doncs, que des de departaments externs se'ns ajudi, se'ns col·labori, se'ns pressioni, de qualsevol manera, però sempre amb una actitud col·laborativa i molt activa, com és el cas de l'Agència de Transparència, doncs, per ajudar-nos a poder implementar tota aquesta llei tan transversal i tan enorme, perquè aquest concepte de transversal que és la llei de transparència. Per tant, tot i que jo sóc aquí, perquè al final des del servei de contractació és des d'on s'ha implementat, reconeixement absolut, perquè la redacció d'aquestes clàusules ve de l'Agència de Transparència. És veritat que tant de presidència com des de contractació vam col·laborar, però sobretot per aclarir dubtes o per posar una mica i això com o com ho farem, no? Però realment la redacció ve des de l'Agència de Transparència i per tant doncs aquí el reconeixement mutu, entre altres coses perquè nosaltres també el dia a dia ens menja i això ho agraïm molt i sobretot amb una col·laboració que sigui activa. Bueno, jo, com que teniu la instrucció a la carpeta, el que faré serà una mica explicar el perquè d'aquestes clàusules, que a una també, que està sempre amb el dia a dia, també l'obliguen una mica a situar-se, no?, del perquè i de trobar doncs, per què es fa. No? I, ostres, però si això ja està a la llei i ara ho hem de plasmar, bueno, pues sí, també és important que és un contracte i al final no deixen de ser, quan firmes, són unes obligacions bilaterals, no? I és... És allò del posar el negre sobre blanc, doncs a vegades és necessari. I és veritat que el diari diu, això és necessari, però si ja ho diu la llei, bueno, doncs sí, és necessari perquè això vincula més a les dues parts, tant a l'administració contractant com al prestador del servei. I al final arribes a aquesta conclusió quan aprofundeixes una miqueta més, no? No només et quedes amb el tema més pràctic. Per tant, hem estat aquí amb les altres aules, hem parlat de transparència i de contractació pública, sobretot des d'una vessant més en quant a la publicitat activa, no? Allò de l'article 8 i de l'article 13. I aquesta llei, que és això transversal i que bueno, m'agrada una part final del seu preàmbul, no? I que diu això, que és una llei transversal, la llei 19/2014, que consolida com a eines la transparència i el dret d'accés a la informació pública com a eines essencials per al control social de l'administració i de la seva activitat. Això en ares a una millor qualitat democràtica. Aprofundint en això i continuant donant compliment a el que seria la llei de transparència, el Consell Metropolità doncs, va donar un pas endavant i va anar més enllà i va dir doncs, continuem avançant per donar compliment a més aspectes de la llei, no només amb els temes de publicitat activa, en el qual doncs, no hem aconseguit el 100, però Déu-n'hi-do, i anem a donar compliment a altres aspectes. No? I jo me feia una pregunta que deia, bueno, doncs, si és, com donem publicitat, qui l'ha de donar, quan, i crec que en aquestes clàusules ens hem de centrar en el qui, no? Qui l'ha de donar. És evident que és l'administració, però hem d'anar més enllà i per això, al meu entendre, la redacció d'aquestes clàusules i la inclusió en els plecs. I és important tenir en compte la definició que en el seu article 2, apartat C, la llei 19/2014, dona del que és el dret d'accés a la informació pública. I diu que és el dret subjectiu que es reconeix a les persones... en l'apartat B, el que seria la definició d'informació pública. I diu la informació elaborada per l'administració i la que aquesta té en el seu poder com a conseqüència de la seva activitat o de l'exercici de les seves funcions, inclosa la que li subministren els altres subjectes obligats d'acord amb el que estableix aquesta llei. I aquesta part final és la que dona lloc a totes aquestes clàusules, perquè diu inclosa la que li subministren. Per tant, si anem més a l'article següent i anem a l'àmbit d'aplicació, doncs veiem a l'apartat D i a l'apartat E doncs que inclou totes aquelles prestadores de serveis en l'apartat D o bé totes aquelles persones jurídiques que per qualsevol títol estan exercint activitats amb fons públics. I això, com ha dit la Mercè Corretja molt bé, inclou els contractistes, estan prestant serveis o estan executant obres per compte de l'administració i rebent uns fons públics. I, per tant,
Si anem un altre cop al que és informació pública i mirem l'última part, inclosa la que li subministren els altres subjectes obligats d'acord amb el que estableix aquesta llei, és evident que hi ha informacions que per nosaltres poder complir amb els requisits de la llei 19-2014 hem de requerir aquests contractistes en aquest cas o altres prestadors o altres ens que realment estiguin prestant una activitat rebent fons públics. Per tant, dit això i que jo crec que és el motiu o el fonament d'aquestes clàusules, doncs aniríem potser a analitzar-les, ja que les teniu una a una. Nosaltres el que hem fet és en els plecs de condicions, hem redactat 5 clàusules, que són les que teniu, de les quals 3 són de transparència, una d'accés a la informació i una altra relacionada amb el bon govern. Hem redactat una primera clàusula de transparència general, precisament per donar compliment a aquest article, a aquesta última part de lo que seria la informació pública i la que ens han de subministrar, i a qui ens l'ha de donar. I allò ens hem d'anar a l'article 3.2. I l'article 3.2, que té 2 parts, ens diu que aquells prestadors de serveis ens han de facilitar la informació. I té una segona part que va més enllà, perquè explica que aquests prestadors de servei ens han de donar a nosaltres la informació perquè és l'administració, com a titular del servei, la que realment ha de donar publicitat, ha de poder donar publicitat o ha de poder satisfer el dret d'accés davant d'una petició d'un ciutadà. Això ho trobem a l'article 3.2. I una segona part d'aquest article, en el qual, a banda d'aquesta informació sobre l'activitat que realitzen, també l'hauran d'informar a l'administració de les atribucions percebudes pels càrrecs directius si el volum de negoci de l'empresa vinculat a activitats dutes a termes per concepte de les administracions públiques supera el 25% del volum general de l'empresa. Per tant, les clàusules es redacten i s'imposen als plecs perquè efectivament nosaltres hem de donar la informació i per un mandat exprés de la pròpia llei 19-2014. Si les administracions estan obligades a donar aquests salaris, a dir els salaris dels seus directius, és lògic que empreses que estan rebent un volum superior al 25%, el seu volum de negoci depèn de les administracions públiques, doncs també se li pugui ser requerida tota aquesta informació dels seus càrrecs directius. Per tant, hem inclòs, per donar compliment a això, una clàusula de transparència general per tots aquells contractes de prestació de serveis, entenent serveis amb el sentit més ampli, serveis, gestió de serveis, i que seria la següent. L'adjudicatari resta obligat a informar de les retribucions percebudes pels càrrecs directius si el volum de negoci de l'empresa vinculat a l'activitat dutes a terme per compte de les administracions públiques supera el 25% del volum general de l'empresa. Per tant, això està inclòs en la part d'obligacions dels plecs de condicions. Entenem que és una obligació que ve de la llei 19-2014, però a més estarà subscrita pel contractista, no només en el contracte, sinó ja serà coneixedor quan estigui licitant d'aquesta condició. Tenim una segona clàusula, que seria clàusula del dret d'accés a la informació pública i que té molt a veure amb l'altra i ja no tornaré a explicar el mateix, és a dir, nosaltres tenim l'obligació efectivament davant d'una petició de dret d'accés a la informació pública, per descomptat, de valorar-la i de determinar què és i com es dona compliment o es dona satisfacció a aquesta petició de dret d'accés, però hi haurà informacions que la tenim nosaltres perquè es desprèn de la nostra pròpia activitat i hi haurà alguna altra que li haurem de demandar al prestador del servei, al prestador del contracte, doncs perquè l'ha de posar al nostre abast per nosaltres poder donar satisfacció a aquesta petició de dret d'accés. En aquest sentit, la clàusula de dret d'accés a la informació pública tindria el redactat següent. El contractista es compromet a facilitar a l'administració, en compliment de les obligacions de transparència a les quals està sotmès, aquella informació que li sigui requerida per tal de fer efectiu la publicitat activa i el dret d'accés exercit pels ciutadans en relació a la prestació contractada. Per tant, doncs, tornem al mateix. No? No només es desprèn de la llei, sinó que, a més, el que
el contractista igualment s'obliga tant al firmar el contracte perquè firma el plec i també era coneixedor d'aquestes circumstàncies. Per això, doncs, que és la importància de no només emparar-nos en una llei, sinó que a més estigui en un contracte que estarà subscrit d'una forma bilateral. Una tercera clàusula, a la qual hem anomenat transparència col·laborativa, i aquesta doncs, seria derivada d'un imperatiu legal, perquè es conté en l'article 3.5 de forma general, ja no estem parlant d'aquelles dels anteriors, sinó que el 3.5 de manera general i per tant per tots els contractes del sector públic estableix els contractes del sector públic han d'incloure les obligacions dels adjudicataris de facilitar informació establertes en aquesta llei. Per tant, sense perjudici de les altres obligacions de la llei de transparència. Tornem. Nosaltres donarem compliment a la llei. Hi haurà algunes que es desprendran de la nostra pròpia activitat, dels nostres propis procediments i d'altres que haurem de requerir de l'adjudicatari. És per això que s'inclou aquesta clàusula de transparència col·laborativa, també, encara que digui col·laborativa, en l'apartat d'obligacions, i que és l'adjudicatari, resta facilitar l'administració, la informació establerta per la llei 19/2014 de transparència, accés a la informació pública i bon govern, referents a les activitats directament relacionades amb el sector públic. No li demanarem coses que no tinguin a veure, evidentment, amb l'activitat que està prestant per nosaltres. Després, si ja la Mercè també ha parlat, estem donant compliment amb l'article 9, apartat H, amb una clàusula que hem anomenat de transparència organitzativa. Estaria dins de l'article 9 de la llei 19/2014 que parla de la transparència en l'organització institucional i la estructura administrativa. I aquí estableix pues, que les administracions han de fer públiques en aplicació del principi de transparència la relació dels llocs de treball ocupats per personal escrit, pels adjudicataris de contractes signats amb l'administració que en virtut del contracte dugui a terme una activitat, un servei o una obra amb caràcter permanent en una dependència o un establiment públic, també el règim de dedicació i el règim retributiu d'aquest personal i les tasques a desenvolupar. Aquí sí que nosaltres, tant des del Departament de Presidència, Transparència, jo mateixa, em vaig fer la pregunta a tots els contractes, i aquí vam tenir una discussió bona, filosòfica, de si anàvem més enllà, si no anàvem, com ho fèiem, si realment s'entenien que eren tots els contractes, si no eren tots els contractes, i sobretot algo que ens va sobtar, no? Perquè què enteníem per establiment públic o dependència pública? Si podíem anar més enllà o no podíem més anar més enllà, no, amb la Gemma, però tampoc volíem confondre'ns a que era un centre de treball o que no era un centre de treball, i més tenint en compte que nosaltres tenim això, no, llocs de treball o prestacions permanents molt a l'aire lliure, no, i que són les platges metropolitanes o els parcs metropolitans. Doncs perquè no es quedés només en una estira i arronsa de nosaltres o en pensar més enllà, vam formular una consulta i efectivament la consulta, doncs, com ha explicat la Mercè Corretja, ens va dir que esperant un desenvolupament reglamentari, i nosaltres vam fer a més la consulta no només amb allò que era per dependències, doncs, que era la seu de l'entitat, sinó si podíem considerar les platges i els parcs, vull dir que ho vam fer o es va fer des de, contundentment, i se'ns va contestar, doncs, evidentment, que no. Que s'havia d'entendre que eren aquests llocs de treball que es desenvolupaven a les dependències públiques. Eren unes necessitats de la pròpia administració que estaven cobertes per un personal que efectivament no tenia una relació laboral, però que estan a les nostres dependències diàriament. Per tant, no estàvem parlant de contractes permanents en el temps, sinó d'aquelles persones que permanentment durant la vida d'aquell contracte, que pot ser una empresa o una altra perquè va canviant, venen cada dia a treballar a les nostres dependències per prestar un servei. Per tant, es va considerar que les que estaven a l'aire lliure o les que són neteges viàries o manteniments de platges i parcs en aquest cas, doncs no estava inclòs. Per tant, això no seria aplicable a tot el personal de totes les empreses adjudicatàries, sinó que seria únicament en aquests casos, no? El personal de vigilància, el personal de neteja i algun altre contracte similar que pugueu tenir a les vostres administracions. I això també se'ns va dir que a l'espera de que reglamentàriament això es pogués derivar d'una altra manera. També, doncs, tot això suposo que tindrà també
un camí viu. La clàusula de transparència organitzativa, per tant, únicament es posa en aquells contractes que tenen aquestes característiques i la teniu redactada a la instrucció, i que seria doncs, una clàusula que li diuen de transparència organitzativa i és l'adjudicatari haurà de lliurar a l'MB a l'inici de les prestacions la relació dels llocs de treball permanents adscrit al contracte, el seu règim de dedicació, el règim retributiu, les tasques, el que diu la llei. I per últim, hem afegit una clàusula de bon govern per donar compliment a l'article 55 de la llei 19/2014, un article que nosaltres hem plasmat en principis i que evidentment són principis inspirats en el bon govern i que pensem que tradueix al màxim i encara més el que promou a l'article 55. No els repetiré, els teniu tots aquests principis aquí. En aquest cas, el contractista i els licitadors doncs, també es comprometen a complir amb aquests principis, a tenir una conducta adequada tant en el procés de contractació com després en l'execució del contracte. I aquí doncs, donar importància a la lletra H d'aquest article que des de presidència es va introduir i encertadament i que és el principi de garantir el principi d'indemnitat i que realment donar cobertura a aquelles persones o aquella empresa que pugui, no sé si dir, denunciar, comunicar una mala praxis o algun tipus de conducta no adequada i que entorpeixi, incompleixi o trenqui del tot els principis de transparència en els que s'han de regir, en aquest cas, els processos de contractació pública. Jo no voldria estendre'm més perquè no sé si ho he defensat bé o no. Jo crec que ja em sembla que la teniu aquí a disposició, que com ha dit la Gemma, doncs no sé si eren pioners o no, però segurament sí i a millor perquè ens menja el dia a dia, però bueno, nosaltres hem fet aquesta feina i quan te la mires doncs la valores més, sobretot perquè no s'ha d'entendre com un clausulat i ja està, sinó que realment s'ha d'entendre perquè te la creus i perquè ha de ser un compromís entre dues parts. I si ho mires així, que la Gemma ens ajuda molt a mirar-ho així, doncs al final doncs, aplicar-ho no és tan difícil. No sé com serà el tema de la implementació del tot, perquè no sé si la Generalitat té més experiència perquè ens porta un any d'avantatge. Això potser en una altra jornada podrem verificar com realment els adjudicataris, els contractistes han respost a aquests requeriments, ja ho veurem. Pues sí, tenim una altra, no, però és interessant veure quan ho posem en pràctica quina ha sigut la resposta. I després li feia un comentari i que jo ahir, preparant-me una mica, no, deia, és veritat que l'article 55 l'hem plasmat, però sí que l'article 55 diu que s'hauran de determinar en els plecs en el contracte els efectes, no, de l'incompliment. I parlàvem amb la Gemma que és difícil de determinar, amb això hem d'aprofundir, de quins serien els efectes de l'incompliment d'aquests principis, no? Que són tan abstractes i alhora tan concrets, no? Però que és difícil veure l'abast i les conseqüències de les mesures que podem posar i que anirem implementant, però mica en mica veiem experiències. Gràcies. Gràcies, Gemma. Jo abans de donar la paraula a la tercera ponent i presentar-la, vull posar de manifest que aquestes han estat unes clàusules redactades per una persona de l'Agència de Transparència, essencialment des del punt de vista tècnic-jurídic, que és la Maribel Vela, que és la cap de Transparència, que ha estat molts anys treballant també al Servei de Contractació. Sense ella no haguéssim pogut fer aquest document i, per tant, em sembla que val la pena fer-li un aplaudiment i un reconeixement. Bé, la tercera ponent és la Neus Colet Aren, és la primera vegada que l'acollim aquí a l'Aula de Transparència i esperem que vingui en més ocasions. Ella és la secretària tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de Catalunya, que entre altres funcions, com sabeu, és un organisme que té la responsabilitat de gestionar el Registre Públic de Contractes,
registre electrònic d'empreses licitadores i l'oficial d'empreses classificades, també l'impuls i execució dels acords de l'òrgan de la Junta Consultiva. Per tant, no és menor, primer de tot, la tasca que té encomanada i tampoc la potencialitat des del punt de vista de l'organisme de Catalunya per impulsar els serveis de contractació de totes les administracions del país. I per tant, bé, jo crec que només que puguem tenir aquí la mirada del servei que ella dirigeix, doncs ja és molt enriquidor pel tema que ens ocupa. La Neus Colet Areant, més enllà del servei que gestiona i dirigeix, té una trajectòria i una formació encomiable que vull també posar aquí de manifest. Ella és llicenciada en dret l'any 90 i forma part del cos de lletrats de l'administració de la Generalitat de Catalunya. Treballa en el departament o està assignada al Departament d'Economia i Finances, crec, des de l'any 90, i té un màster en dret tributari, un màster en direcció pública d'ESADE, un màster en dret de Catalunya i una diplomatura en funció gerencial també d'ESADE. Participa en moltes universitats com a docent i també en revistes jurídiques i és per nosaltres un honor que la tinguem aquí. Gràcies. Sé que aquesta tarda ha d'anar a donar una classe a Madrid, per tant ha fet un gran esforç per poder venir. Gràcies. Moltes gràcies per la presentació. Moltes gràcies per la invitació. Sí que havia tingut ocasió de participar en algun curs de l'AMB, no de transparència. En concret, és un honor compartir aquesta mesa amb persones que en saben tant com vosaltres. I, en tot cas, a mi em toca aquella part, dèiem abans de començar la jornada, tant amb en Xavier Forcadell com amb l'alcalde de Sant Climent, crec que m'ha dit que és, la disbauxa normativa amb la que l'operador de la contractació pública s'enfronta en el dia a dia. És pràcticament avui per avui un esport de risc dedicar-se a la contractació pública, tal com estan les coses, però sí que des de l'enfocament de la transparència jo penso que hi ha una eina fonamental que en aquest cas executem i dirigim funcionalment des de la Secretaria Tècnica de la Junta, però sota la direcció de la Direcció General de Contractació Pública i en la seva absoluta col·laboració, que és la implementació del sistema de contractació pública electrònica de la Generalitat. Un sistema de contractació pública electrònica que dintre d'aquesta capsa que dèiem d'eines que han de coadjuvar a aconseguir el nivell de transparència que tots volem i que vol la llei del Parlament de Catalunya té un paper, jo diria que més que fonamental, potser és una mica de derivació professional, però jo diria que té un paper fonamentalíssim. Per què? Doncs veureu, perquè en aquest marc normatiu que dèiem tan complex i en el que és tan complicat conjuminar l'equilibri entre les exigències procedimentals, abans deia en Xavier, diu, no pot ser que triguem 8 mesos a gestionar un contracte i que després la pròpia directiva ens exigeixi determinats nivells d'eficiència, com veurem, en què és tan difícil aquest balanceig entre les exigències procedimentals i els objectius que tenim presents, si a més afegim amb una intenció de resum veure quin és el marc normatiu que l'operador jurídic ha d'aplicar, doncs clar, les previsions de complicació són importants. Fixeu-vos que a nivell europeu s'aproven les directives de 2014, a Espanya encara, com tots sabem, no estan transposades. Les directives, a més, són, per tant, exhaurit el termini de transposició en aquest moment, de directa aplicació en temes tan vinculats a transparència com és la pròpia contractació electrònica. A partir de l'abril de 2017, les previsions de contractació electrònica ja són d'aplicació per les centrals de compres i a 2018 per tots nosaltres. Per tant, haurem de córrer tots a part del que ja s'hagi pogut fer, que jo crec que almenys a Catalunya ha estat molt i sobretot molt encomiablement en visió de país. I ara després hi tornaré sobre aquesta idea. En aquestes directives, a més, resulten d'aplicació coses tan importants des d'un punt de vista de transparència ja des del 19 d'abril de l'any passat, com pugui ser l'aplicació de totes les previsions de la directiva en matèria de conflicte d'interessos. Per tant, absolutament felicitar l'AMB
per la instrucció com un pas en aquest sentit. Temes tan importants com els procediments. Quan la Junta Consultiva de Catalunya en primer terme i després el decret llei que adopta la Generalitat de Catalunya fem una aposta per dir no, anem aplicant les directives d'acord amb el que diuen, s'han acabat els procediments negociats exclusivament per raó de la quantia, home, no ens van donar justament el Premi Limón. Ens van donar el Premi Limón, no el Premi Taronja. Després tot ens ha donat la raó que era exactament això el que des d'un punt de vista de transparència, fins i tot la Unió Europea, cridant-li l'atenció al govern de l'Estat doncs, del que es tractava de fer. Una de les coses que en tots els estudis més recents de la Unió Europea, de la OCDE, etcètera, també l'antifrau que ja s'ha esmentat en matèria de transparència han posat de manifest és un ús i abús de tots aquells procediments que no estan subjectes a transparència com una de les eines més fonamentals per evitar determinades conductes inadequades en matèria de contractació pública. Això juntament amb altres previsions d'aplicació directa de la directiva doncs, que també les podríem posar en relació amb el tema que ens ocupa, però esmento aquestes com a més fonamentals. A nivell d'Europa, per nosaltres, a l'hora de dissenyar el sistema d'informació, de tramitació electrònica, de contractació, també els documents que emanen dels serveis tècnics de la Comissió, les anàlisis que la Comissió Europea fa sobre l'estat de la qüestió, sobretot en matèria tecnològica a nivell de tota Europa, un exemple és el Golden Book, per nosaltres és una guia absoluta a l'hora de dissenyar els nostres aplicatius. A Espanya, com us deia, estem pendents. De fet, es va publicar ahir al Congrés les 1.000 i escacs esmenes al projecte de llei que, segons la Direcció General del Patrimoni de l'Estat, hauria d'estar aprovada en un parell de mesos. Veurem si aquestes previsions es compleixen o no. En tot cas, anem, com diem, ja molt fora de termini de transposició d'acord amb les previsions de la directiva. Però el que sí que és cert és que en matèria de contractació electrònica també ens condiciona, ens ha condicionat la directiva, hem hagut de fer adaptacions a tots els aplicatius i ara vindrà la segona part amb l'aprovació de la llei. I juntament amb tot això, a Catalunya, el decret llei, que per nosaltres ha sigut més una ajuda en el sentit de que ens ha servit de bypass entre què passava amb aquesta aplicació directa de la directiva a partir del moment de no transposició, d'exhauriment del termini de no transposició de l'Estat, fins a l'adopció de la nova norma bàsica, doncs hi hem hagut d'afegir les previsions de la llei de transparència. Primer va ser la de l'Estat, després la del Parlament de Catalunya. De llarg, la del Parlament de Catalunya té un contingut més exigent des de la perspectiva de la contractació pública i això ens ha obligat també a fer determinades modificacions, ampliació de camps en determinats aplicatius, conversió de determinats camps que eren potestatius en obligatoris i des del punt de vista del món local, sens dubte, ha sigut la consolidació, la llei de transparència d'una visió de país, també del sistema d'informació pública de la contractació pública. Per què? Perquè ho avanço ja ara, la disposició addicional vuitena de la llei de transparència va preveure explícitament que les administracions locals publiquessin la seva informació contractual a la plataforma de serveis de contractació pública ara ja de Catalunya. Moltes d'elles ja ho feien de manera voluntària abans d'aquesta previsió. De fet, ja teníem 1.000 entitats locals publicant voluntàriament a plataforma des d'abans que hi hagués aquesta previsió en llei de transparència. I que, a més, i encara potser més important, que fos el registre públic de contractes de la Generalitat de Catalunya el que rebés en primer terme tota la informació estadística, tota la informació de l'activitat contractual dels òrgans de les corporacions locals de Catalunya. Serà, per tant, des del Registre Públic de Contractes de la Generalitat des d'on es donarà compliment a les obligacions que es preveuen d'informació de l'estadística oficial de la contractació pública, tant a les institucions espanyoles com comunitàries, tant, com veurem després, aprofitant l'avinentesa i per intentar simplificar la vida del gestor públic, també a la Sindicatura de Comptes a l'objecte de la retició de comptes prevista a l'article 29 del text refós. De tal manera que amb una sola tramesa d'informació, en el seu cas de documentació, doncs el gestor de la contractació pública ja estigui donant compliment a tot això. Veurem, a més,
que addicionalment el registre públic de contractes és una, avui per avui una de les eines més importants per donar compliment a les previsions de transparència previstes a la llei 19. Recordeu que entre els molts objectius que les directives de 2014 es marquen, n'hi ha un importantíssim que és el de la seguretat jurídica i la integritat en la contractació, aquesta integritat vinculada a transparència, vinculada a evitar, a prevenir, a corregir les situacions de conflicte d'interessos, a garantir la publicitat i la concurrència en les licitacions, etc., etc. A incrementar l'eficiència en la contractació pública, i aquest també el destaco perquè al final els informes més prudents dels serveis tècnics de la Comissió Europea posen de manifest els estalvis que podem obtenir licitant electrònicament i per tant aquesta eficiència, si més no, en termes econòmics ha estat ja avaluada per la Comissió en molts documents i l'hem de tenir present. I destacar també, insisteixo, entre aquests objectius principals del nou paquet legislatiu europeu, el fer ús de la contractació electrònica alerta com a mitjà transversal per la consecució de tots els objectius que es planteja i un d'ells, i probablement dels més importants, la transparència. Per què? Mireu, perquè en la majoria de les recomanacions i dels diagnòstics més recents elaborats per organismes internacionals i per la pròpia comissió sobre corrupció, actuacions inadequades, etc. Hi ha una referència contínua, entre d'altres, a sistemes d'evitar això, de corregir això, majors controls, millor disseny de procediments, tot el que d'alguna manera ja s'ha intentat plasmar, per exemple, en la instrucció de l'AMB a l'ús de mitjans electrònics. Per una senzilla raó, perquè deia abans la Mercè Corretja que la transparència és, sens dubte, una oportunitat de transformació. La contractació electrònica no és una oportunitat de transformació, és una transformació absoluta en la manera de treballar els òrgans de contractació. Penseu que en la implementació dels primers aplicatius electrònics, i ara us faré una pinzellada, prometo no extendre'm gaire, de tots els que conformen el sistema corporatiu de Catalunya, una de les grans, com us diria jo, dels grans impactes a l'hora d'aplicar, per exemple, els gestors electrònics, és a dir, els back office de la contractació electrònica, és el fet de que l'ús de la signatura electrònica, la petjada digital, la traçabilitat digital, impedeix qualsevol tipus de conducta o d'inèrcia d'aquelles que alguna vegada, amb la millor de les intencions, firmem-ho avui, però amb data de fa 3 dies, perquè si no em quadra l'expedient, a veure, potser sense mala voluntat, doncs això s'ha acabat, diguéssim. Clar, els procediments electrònics deixen una traçabilitat i una petjada digital absoluta de tot. Jo sempre recordaré la primera vegada que vam generar un expedient electrònic des del GEC per enviar-la a un tribunal contenciós. Era un expedient del CETITI, em sembla que a més a més avisa el David per allà, per tant ell ha sortit, val. Ell ens ho podria confirmar. Estàvem tots esparverats dient a veure què passarà amb un jutge del contenciós quan li enviem un expedient on document en paper no hi ha cap, sinó que tota la validesa de l'expedient és electrònica. No hi va haver cap problema, per alegria de tots, per felicitat de tots. Per tant, hem de perdre determinades pors a tota aquesta gestió i a tota aquesta manera de fer, que també he de dir, ara ho dic fora d'acte, malauradament el decimonònic projecte de llei que tenim a les Corts en aquest moment, sota el meu parer, una vegada més no fa un plantejament electrònic dels procediments, fa un plantejament ordinari, com si anéssim a seguir tramitant en paper, però addicionalment hi posem uns aplicatius pel mig on ens serveixin de repositoris de paper. Jo penso que això no és el que s'hagués hagut de fer, sinó que s'hagués hagut de dissenyar aquests procediments amb la mentalitat de que a vegades ja no cal generar un document, sinó que és el propi aplicatiu el que recull la traçabilitat de determinades actuacions, com per exemple la de la fiscalització de la intervenció, per posar un exemple. Però bé, això, malauradament, si més no tal com està el projecte a Corts en aquest moment, no és així. Molt ràpidament,
Recordeu que en matèria de contractació electrònica el plantejament de la directiva és un plantejament de que quan s'estableixen els deadlines que s'estableixen no està parlant només de licitació electrònica, que també, que és on ens focalitzem tots, sinó que el plantejament és un plantejament de principi a final, un plantejament end-to-end. Hem de ser capaços de tramitar electrònicament tot el nostre procediment de contractació electrònica. Lògicament es fan plantejaments electrònics en mateixa de publicitat i d'anuncis, el propi DEUC que ja s'ha comentat, en matèria de comunicacions, en matèria de procediments de licitació i molt especialment en matèria de licitació electrònica, com us comentava. Com a molt tard, diu la directiva, l'octubre de 2018, tots hem d'estar licitant electrònicament tots els nostres contractes. Això dependrà del moment en què es declari l'entrada en vigor del projecte quan s'aprovi, pot fins i tot ser objecte d'avançada, i les centrals de compres aquest deadline se'ls situa a l'abril de 2017. Com a novetat, dintre dels procediments, clarament la introducció dels catàlegs electrònics com a manera última de presentar-nos les ofertes en tots els procediments, que tindrà una configuració absolutament electrònica, a part del ja existent abans sistema dinàmic de compres, tan poc utilitzat i ara replantejat per la directiva i que també haurà de ser objecte de plantejament d'un nou aplicatiu. Molt resumidament, aquesta que teniu en pantalla és l'estratègia corporativa de contractació electrònica que ha seguit la Generalitat de Catalunya, començant pel més bàsic, el dotar-se d'un marc jurídic propi ja l'any 2004, mitjançant un decret que va regular per primer cop a Espanya i fins i tot abans de les directives de 2004 la contractació electrònica a Catalunya. Després, intentant remoure els obstacles operatius mitjançant el registre electrònic d'empreses licitadores. En aquell moment, i corria l'any 2004-2005, ja vam pensar que era important, abans de focalitzar-nos en poder presentar una proposició electrònica, acabar amb el sobre A, d'alguna manera, fer que les empreses poguessin dipositar per una sola vegada tota la documentació del sobre A, perquè tant les meses com les empreses centressin en el que era més important, que era preparar bones proposicions tècniques i econòmiques. I després, com us deia, vam considerar necessari dotar de back office a les nostres administracions. Això es va començar amb el gestor electrònic d'expedients de contractació, conegut com el GEC, que és el que està implementat essencialment en els departaments de la Generalitat. I ara, en aquests moments, estem en fase d'implementació i de rollout a totes les entitats del sector públic, pràcticament, de la Generalitat de Catalunya, el que es coneix com a tramitador electrònic d'expedients de contractació, del qual entenc que la AMB acaba de començar el seu projecte, crec que el kick-off va ser la setmana passada, del projecte i per tant formarà part també dels usuaris d'aquest sistema. Aquests sistemes, penseu que més enllà de les bondats a les que feia referència abans, d'endreçar, pautar procediments, deixar traçabilitat de les actuacions, aporten un plus, i en termes de transparència, si m'ho permeteu, importantíssims. Estan integrats tant per un cantó amb la plataforma de serveis de contractació pública per fer totes les publicacions de forma automatitzada, com per la tramesa de la informació de forma automatitzada al registre públic de contractes, amb la qual cosa, quan evitem la introducció manual de les dades, evitem també totes aquelles incidències d'errors humans, que a vegades són inevitables, en la informació del registre. Tot això acompanyat d'un front office, clarament, que és la plataforma de serveis de contractació pública, que, com us deia abans, en aquest moment també aglutina la informació de tot el món local de Catalunya, que abans de la previsió de la llei de transparència ja voluntàriament s'utilitzava per una gran part d'ells, i que incorpora també els serveis de licitació electrònica. Dintre de la plataforma està disponible el servei de subhasta electrònica per a aquells procediments en què es considera oportú. De fet, és el món local el gran usuari de la subhasta electrònica, més que no pas els òrgans de contractació de la Generalitat amb les dades a la mà. Dintre de la plataforma tindreu disponible també el servei de sobre digital per donar compliment a les previsions
de la directiva comunitària en matèria de licitació electrònica i arribarà el moment, estem començant a treballar o a pensar en la seva conceptualització, en què estarà disponible també, esperem, el sistema dinàmic de contractació i els catàlegs electrònics introduïts per la nova directiva de 2014. Des del punt de vista de la llei de transparència, tots aquests aplicatius que us he comentat han servit bàsicament per donar compliment a aquestes obligacions. L'article 13, essencialment, previstos a la llei de transparència, per un cantó la plataforma de serveis de contractació pública, dintre de la qual vam introduir, per exemple, la informació relativa a les condicions d'execució dels contractes de gestió de serveis públics, que es preveuen com a obligatòries a la llei de transparència. Les pròpies webs oficials, tant de la Direcció General de Contractació Pública com de la Junta Consultiva, donen resposta a moltes de les exigències que estan previstes en l'article 13 de la llei de transparència i, com us comentava, el Registre Públic de Contractes, el que ara també el món local ha de transferir les seves dades de contractació, són essencialment els tres elements sobre els que ha pivotat el donar compliment a aquestes previsions de la llei de transparència. Dintre d'aquestes previsions, com us deia, el focus per nosaltres allà on voldria posar jo la importància ha estat en aquesta disposició addicional vuitena que ha dotat, si cap encara més, tot aquest sistema corporatiu d'un sistema corporatiu amb visió essencialment de país i que a més ha permès que, si us fixeu en aquesta transparència, lògicament això ho ha fet un informàtic, és evident. Totes les capsetes que són els aplicatius, al final, a més, a part de donar serveis mitjançant la plataforma tant a empreses com a gestors de la contractació pública del món local, el que serveixen és per nodrir el portal de transparència i perquè el ciutadà pugui accedir a totes aquestes dades de transparència que s'exigeixen com a informació activa per part de les administracions públiques de Catalunya. Aquí teniu, per exemple, aquesta part d'aquí seria un exemple d'una licitació pública de transparència, però aquí teniu la consulta directa, i això ha sigut una conseqüència directa de la previsió de la llei de transparència, del Registre Públic de Contractes. Qualsevol ciutadà, sense necessitat d'identificar-se prèviament, pot accedir, pot fer cerques en la informació que hi ha disponible, que ha estat informada per cadascun dels òrgans de contractació, al Registre Públic de Contractes. Això és una actitud de transparència importantíssima, però que ens ha de fer pensar molt a tots en una cosa, i és que és molt important que la informació que transmetem al registre sigui el més correcta possible. Més que mai s'ha de pensar en allò que jo no penjaria perquè ho veiés tothom, potser és que no ho estic fent prou bé, perquè al final acabarà aquí, els ciutadans ho veuen i pot accedir qualsevol. N'hi ha una limitació respecte dels darrers 5 anys, no vol dir que estigui tancada la informació del registre anterior a aquests 5 anys, sinó que s'ha de demanar per un altre canal. És un problema de capacitat dels aplicatius informàtics exclusivament, però online, podent-se descarregar la informació, sent tractable i exportable a Excel o a qualsevol altre format, a l'accés ciutadà dona la informació disponible en l'RPC dels darrers 5 anys. I molt ràpidament, i crec que ja per anar acabant, penseu, com us deia abans, que la informació que també des del món local ara es tramet al Registre Públic de Contractes permet, mitjançant aquesta tramesa i mitjançant el conveni signat entre la Generalitat i la Sindicatura de Comptes, que, insisteixo, només amb aquesta tramesa es doni compliment també a la previsió de l'article 29 del text refós, que recordeu, ens obliga a tots a enviar unes determinades dades dels contractes i també plecs i contracte d'aquelles contractacions a la sindicatura. I per tant, amb una sola tramesa, insisteixo, ho tindríem assolit. Tot això, molt ràpidament i pràcticament me n'aniria al final de la presentació que us deixaré disponible, per tant no patíssim, ens porta a més a quelcom que és importantíssim
institucionalment parlant, i en aquest cas amb una competència directa per part de la Direcció General de Contractació Pública, que és comptar amb un sistema d'informació vinculat a tots aquests sistemes de gestió que, a part de potenciar la transparència, permeti l'anàlisi de tot allò que resulta necessari, que resulta convenient o que ens permet mesurar com de bé estem gestionant la contractació pública a Catalunya, ara no només des del punt de vista de la Generalitat, insisteixo, sinó també des del punt de vista de les administracions locals, i que permet que es posin a disposició del ciutadà doncs, determinats informes, doncs, per exemple, de la contractació en relació a les pimes o de la contractació social a Catalunya, que està disponible a la pàgina web de la Direcció General. Tot això al final no es pot fer si no n'hi ha tots els sistemes d'informació que ens generen totes aquestes dades i que a més permeten aquesta traçabilitat que jo us deia i que des del punt de vista de transparència entenc que és una de les eines més importants. Ho deixaria aquí. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Abans de començar la segona taula teníem previst un cafè, però també un espai per poder formular preguntes. Per tant, si teniu alguna qüestió a plantejar, algun dubte. Ens agradaria que fos així, eh? Si no és que no hi ha... Sí, li faré jo una pregunta. Sí. Doncs comença, Mercè. Mentre us animeu als de baix, jo aprofitaré per fer una pregunta o potser un comentari a la presentació que ha fet la Gemma Rodríguez, que jo crec que ha estat molt interessant perquè ja ha entrat en concret amb les clàusules, que estan molt bé. Jo li voldria comentar que el concepte de càrrec directiu és un tema que també ha generat molts dubtes. És a dir... I en aquí ho dic perquè potser vosaltres, quan hi reflexioneu, pensareu exactament, és a dir, quan es diu que s'ha de facilitar la primera clàusula, em sembla que era les retribucions dels càrrecs directius, qui són, per exemple, en casos de fundacions públiques, fundacions privades, que presten serveis públics, és a dir, hi ha aquí una casuística molt, molt important. Clar, normalment s'ha d'anar a la llei reguladora de cada tipologia, que normalment és legislació privada o legislació mercantil, legislació de fundacions, però també val la pena tenir en compte que hi ha la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, ja ha dictat algunes resolucions en aquest sentit, precisant en casos concrets el concepte de directiu públic. I aleshores val la pena tenir en compte aquestes resolucions que hi ha en determinats casos, sobretot en l'àmbit sanitari, crec que s'ha donat alguna consulta en fundacions sanitàries i en altres, i que hi ha precisat exactament qui és càrrec directiu als efectes de la llei de transparència. Aleshores jo crec que és un tema que val la pena. No sé si la Gemma pot ampliar aquesta informació. Jo a més em consta que l'Agència de Transparència està una mica bregada ja amb aquests temes, amb la qual jo ja he dit que això dona per una segona jornada per veure quan ho comencem a implementar els problemes o no que ens ha donat. Però evidentment quan es demani aquesta informació sempre es tindrà en compte què es pot demanar, què no i com i a qui. No? Que eren les preguntes aquelles que ens feies. Com, qui, què? Hem de donar compliment, però evidentment hem d'anar valorant en cada moment. Però dona per una segona jornada. I moltes reflexions aquestes. Sí, jo m'aprofitaré de ser a la taula per respondre una mica complementant el que ha comentat la Gemma. És evident i és públic, a més que hi ha molt debat entorn a aquest acotament, no sé si és una paraula correcta en català, però quin és l'abast del concepte càrrec directiu en l'administració pública està clar, però en el que és la interpretació de la llei de transparència està començant-se a definir. El problema és també entendre que estem en un procés de consensos, perquè, com tu deies, la part subjectiva de la llei inclou una visió molt novedosa del sector públic-privat, i això la directiva europea també ho planteja, i per tant amb aquesta visió novedosa del sector públic-privat hem de superar dos grans obstacles. Un que ve del món públic, que el coneixem,
no? Que és la dimensió de la titularitat, i l'altra que ve del món privat, que també el coneixem, que és que si no tenim control absolut sobre la nostra dimensió d'operador econòmic, autònom, lliure, privat i competitiu, doncs se'ns estan vulnerant els nostres drets i per tant ens acollim al dret privat i amb la transparència no amb nosaltres, no? Dit amb paraules molt prosaiques. Aquest conflicte jo crec que l'hem superat d'entrada, jo crec que comencen a haver-hi ja consensos d'aglutinar una visió d'aquesta part subjectiva, doncs, que incorpora també aquesta necessitat d'incorporar el sector privat, i ara hem de veure si el sector privat no sols s'acull al dret mercantil per entendre que són càrrecs directius, és a dir, superem els conceptes Consell d'Administració o Patronat de Fundacions, estem parlant de grans entitats, no? I s'acull als criteris de la GAIP, que efectivament el que fa és buscar una analogia amb el sector públic, sobretot en quant a retribucions i en quant a dimensió funcional, des del punt de vista de les responsabilitats de que hi hagi un servei. Jo crec que no avançarem si no hi ha una corresponsabilitat en tots els àmbits, sectors públics, sectors privats, en fer-se d'alguna manera receptius d'aquesta filosofia de que un càrrec directiu doncs amb grans empreses, amb 7 o 8 mil treballadors, no poden tenir només 15 càrrecs directius. Això és impensable, perquè no funciona així. Llavors, el tema és incorporar la voluntat. Jo crec que la Gemma aquí plantejava, estem en un procés d'inici d'implementació d'aquestes clàusules, molt embrionari, això és així, avui és la presentació, però des de l'agència sí que impulsarem una dinàmica progressiva de compliment, no sols amb aquest aspecte, que de vegades potser és el que dona més morbositat a la transparència, no? I incomoda a persones concretes, doncs, perquè són nòmines importants, sinó per altres aspectes de la publicitat activa, que estan incorporades en les clàusules i no sols són les retribucions. Més enllà d'això, també els tribunals encara s'han de pronunciar, hi ha alguns temes que estan ja sotmesos a la interpretació del Tribunal del Contenciós Administratiu i del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, per tant, també hi ha hagut alguna via oberta que haurà de resoldre fins a on arriba la GAIP, fins a on arriba l'ent privat o que es considera privat perquè pot ser públic, doncs hem de limitar aquests criteris. No, no sé si m'he explicat prou bé, però tractava de posar llum a les ombres. Ja hi ha una pregunta i aquí n'hi ha una altra, sí. Bon dia. En primer lloc, felicitar-vos per la iniciativa. Se'm sent? Per la iniciativa d'aquesta jornada i a les ponents per les extraordinàries presentacions. Jo tenia una pregunta per la Gemma Rodríguez i per la Gemma Calvet. De fet, la Mercè Corretja esmentava el potencial transformador de les cultures organitzatives que tenia aquesta llei de transparència. Vosaltres que heu viscut aquest procés, no?, de desenvolupar aquesta instrucció i que ja heu comentat que tenia molt debat al darrere, creieu que aquest debat ha ajudat a sensibilitzar totes les persones que a la vostra organització treballaran o treballen en contractació pública sobre la importància de la transparència? Penseu que ha fet avançar en aquest moviment de la cultura de l'organització? Impressions. A ver, aquí, que estem com en família. Jo quan em truca penso, uf, no? I amb el que tinc a sobre, no? És, vale? És això i és la realitat, d'acord? Però sí que és veritat, i és, no és per solo peloteo, no, sí que et fa pensar. El que passa que és veritat que el dia a dia et menja i que hi ha coses molt importants que les has de fer. Avui es tanca l'ordre del dia d'un ple i estic patint si hi ha algú o no i tinc aquí el meu director que no sé què i l'interventor allà, vale? I això és molt important. I jo ahir la tarda, quan realment feies una reflexió sobre això i tal, i te n'adones de la importància. I sí que sensibilitza, però el que sí que sensibilitza és que hi hagi una actitud també activa,
Vull dir, i en aquest cas, jo ho he dit abans i ella ha esmentat fins i tot la persona de la redacció, crec que és important que aquestes clàusules ja van venir redactades, donades, que nosaltres hem tingut un debat. Vull dir, que aquestes persones que es dediquen o que s'han de dedicar, doncs tinguin una actitud activa i col·laborativa i que treballin i ens complementin els que estem aplicant el dia a dia, perquè és la realitat, és que l'administració, els mitjans són els que són i que això et menja. I que dius, què va primer, una cosa o l'altra? Doncs l'hem d'intentar quadrar i ajuntar, és evident. Però les primeres trucades és com que... Però després, doncs sí que és veritat que serveix. I sí que sensibilitza. I a tots, jo crec que sí, de veritat. Però també, evidentment, amb una actitud pues activa. No redactar les clàusules, sinó si a més, home... És després quan tu debateixes, però que hi ha el debat, però que hi ha algú que ja te les dona o que te les ha començat o fins i tot te les fa i perfectes, doncs millor. Tu pots posar una mica la puntilla i dir, això com ho farem, que és el que jo he dit, ja farem una segona jornada, a veure com ho implementem, perquè tot no és fàcil, ¿vale? Però sí que sensibilitza. El dia a dia és dur. Sí. Jo crec que de vegades les tensions entre organismes de transparència, i ho parlem de vegades amb altres organismes, no? Les tensions entre els organismes de garantia i encara que sigui un organisme de recent creació i que alguns grups metropolitans inicialment no veien clar, jo crec que ara els veuen claríssim, és a dir, que aquests espais intermitjos dintre de la pròpia administració que permeten generar unes tensions que són necessàries per avançar. Sense tensió no s'avança, i això ja hi ha hagut molts que han escrit sobre el tema. Ara, jo també escoltant la ponència de la Neus Colet, és veritat que hi ha espais on encara hem de treballar i hem d'enfortir aquestes aliances internes, per ser molt clars, no? Per exemple, l'administració electrònica. S'estan generant documents nous amb uns sistemes aplicatius que quan tu entres dades no acabes de controlar com sortirà aquell document, no? I on te figurarà la teva signatura i com es composa un document electrònic. És molt diferent d'un document que tu signes coneixent el contingut del document. Amb aquests aplicatius es corre el risc, sense voler, que generin situacions molt incòmodes, perquè la teva signatura pot figurar en un document que tu no has validat. I que tingui una explicació operativa, una explicació informàtica, una explicació de dir no, és que és el resum de tot aquest traçat de documents, però clar, pot donar lloc a una interpretació que tu estàs validant un informe que ha fet un altre. Aquestes són situacions que hem de superar i que en l'aspecte de la contractació són molt importants perquè al final queden en aquell document electrònic que si ha de veure un dia un jutge, doncs tu no tens capacitat ni de control ni d'explicació perquè t'ho trobes fet, no? Per tant, hem de millorar moltíssim. Hem de millorar moltíssim, identificant aquests riscos, aquestes sinfonies desafinades, no? I entendre que bueno, allò de és més llest qui s'escapoleix de, doncs al final comporta un problema organitzatiu. Ara, dit això, és cert, hem tingut la capacitat de culminar una instrucció que no era fàcil perquè és una instrucció d'obligat compliment i amb un principi d'indemnitat recollit, com ha explicat bé la cap de contractació, per aquells que posin en coneixement irregularitats. Per això tenim també la segona taula. Per tant, no era una instrucció còmoda a nivell organitzatiu, ni a nivell directiu, ni a nivell jurídic. I jo crec que ens n'hem pogut en sortir doncs perquè hi ha hagut aquesta capacitat de treball conjunt i també un clima compartit per les administracions diverses que ens ha convidat a això. I per aquest motiu també hem convidat a l'oficina antifrau, que tu treballes, a la segona taula doncs, perquè moderi i per reconèixer la feina que esteu fent. Hi ha més preguntes? Aquí dues... Sí, igual que no volia fer. No és pregunta, és reflexió una miqueta. M'ha encantat quan la Gemma diu que el dia a dia és molt dur,
jo no parlaré de l'àrea metropolitana, ni de Barcelona, ni de Cornellà, ni de Santa Coloma Gramenet, que és el més gran que penso. Per aquí darrere veig companys de pobles petits, jo vaig a parlar del meu llibre. El meu llibre és una reflexió de que totes les administracions heu de pensar, hem de pensar, que hi ha administracions molt petites, i jo sóc el més petit o el segon més petit de l'àrea metropolitana, 4.000 habitants, però com ha dit Xavier Forcadell abans, és que a la província de Barcelona hi ha de molt més petits que nosaltres. Vale. Ara posaré un exemple com si no fos el meu, anem a suposar que no sigui el meu. El Departament de Secretaria d'Intervenció d'un ajuntament qualsevol petit pot tenir 3 persones, del qual un ha de ser habilitant nacional, que en 6 anys han passat 7 persones, del qual s'ha jubilat un i la tassa de reposició no permet treure la seva plaça, només queda un auxiliar administratiu. Estic posant un exemple que me n'invento, o no. I que la paraula transparència depèn de que hi hagi un polític que s'ho cregui i que lideri i que aquest polític pengi les pròpies coses a la pàgina web. Que quan li parles de què és la plataforma del portal de transparència de la OOC ni ho saben, que si algú els explica tenen molt d'interès en poder fer-ho però estan desbordats i no poden fer, no el dia a dia és dur, no, per trobar un acte d'una mesa de contractació potser no existeix, si ja estic parlant de procediments administratius, no d'ara, de l'administració electrònica, estic parlant d'un municipi potser de 4.000 habitants. Penseu que hi ha municipis a partir d'aquí cap a baix on això no serà ni dur perquè no entra dins de les seves prioritats fins que hi hagi la primera pregunta de dret d'accés, la primera, etcètera. Amb la qual és només una reflexió. Jo estic content perquè aquí a grans administracions esteu fent un esforç i sé que ens voleu ajudar, però penseu que la realitat de més de la meitat dels pobles de Catalunya potser això no anirà així. Igual va de que, hi poso exemples reals, que a Tavèrnoles hi ha un alcalde que s'ho creu i estava apostant, o que a la Seu d'Urgell hi hagi un altre. Si no, és molt complex perquè potser no hi ha el personal ni els recursos per poder fer-ho. Ho poso sobre la taula perquè potser ens hi perdem amb un directiu, i perdona que posi l'exemple, amb els sous dels directius de TMB, però és que igual això és el que surt als mitjans, però més de la meitat de l'administració de tota Catalunya és que no arribem ni a tenir cap càrrec directiu, amb el qual no és la discussió. I jo crec que es pot fer igual de bé als pobles petits, però ens hi costarà moltíssim. És només una reflexió, no és ni cap pregunta, no espero ni resposta. Gràcies. Sí, gràcies. No, parlant de la interpretació de precisament del 3.1 de la informació sobre els càrrecs directius, jo crec que tant o més important que ho que heu comentat i que necessita, però hi ha una concreció reglamentària, és què entenem pel 25% del volum del negoci de quina empresa. Del grup d'empreses, de cada una de les empreses en què s'agrega i que formen grup, és no, i sobretot, és dinàmic o estàtic? És a dir, és en el moment de fer la foto o és el moment... hi ha contractes que duren com a mínim 4 anys, normal, etc. No, també és simplement perquè és evident que es presta a tota mena d'interpretacions i sobretot d'enginyeria mercantil, que sabem que sempre es pot plantejar no, això acaba aquí i no, si en realitat vostè no és més que una finyola del sempre, accionista únic, en què en realitat qui considerem? L'empresa que té la relació directa o l'accionista únic? El grup d'empreses, vaja, el típic. També és només per pensar-hi. Sí, no, aquesta qüestió també ha generat molts dubtes i cal un reglament, amb això estic totalment d'acord i ja s'ha començat a treballar. Hi ha alguns criteris, ja, almenys a nivell Generalitat tenim una comissió interdepartamental per interpretar la llei, perquè a cada article ens trobem amb algun problema d'aquest estil, perquè no tenim reglament, i aleshores hi ha uns criteris interpretatius i també crec que hi ha alguna resolució de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés de la GAIP, que jo crec que està fent una bona feina en
aquest sentit d'anar almenys establint uns criteris que ens serveixin per totes les administracions públiques. Però és veritat, jo sempre dic, en cas de dubte, màxima transparència. És a dir, si tenim dubtes i pensem, bueno, només aquesta empresa, però en canvi sabem del cert que forma part d'un grup i tenim prou informació, doncs plantegem-nos donar la màxima informació. És a dir, en cas de dubte sempre val més que menys. Aquest és el meu criteri, que crec que és molt senzill i funciona bé. Excepte en casos, diríem que realment les lleis doncs, estableixen límits, protecció de dades de menors, per exemple, és a dir, casos realment protegits. No? Però en cas de dubte sempre val més que menys. És important el fet de que encara, com que no sabem com acabarà, però el fet de plasmar-ho en un plec, que tenen coneixement a l'inici, que després són adjudicataris, que firmen un contracte, doncs jo crec que els dubtes doncs es poden sortir abans, fins i tot abans de que es produeixi o durant el període d'exposició al públic, durant la licitació i poden haver impugnacions fins i tot. No? És important haver fet aquest primer pas. Per lo que deies de la reflexió, serveix. En aquest sentit, doncs veus que sí que és positiu. Hi ha un tema de tècnic que ara m'agradaria també que comentés la Neus Colet, que és el tema de que abans ho has tocat una mica i jo crec que no podem deixar-lo de banda si debatem a fons sobre aquest tema, que és el tema de la competitivitat. És a dir, hi ha sectors que estan dient que oferir unes determinades dades en el sector privat quan contracta amb el sector públic els hi afecta en termes de competitivitat respecte doncs de les ofertes que es puguin anar produint i que no hi hagi un efecte indesitjat de neutralització doncs, del mercat. Això és una visió i des dels sectors doncs, que han governat fins fa molt poc a la Generalitat des del punt de vista d'economia que s'ha posat de manifest i que aleshores la interpretació sobre aquest 25% es decanta més cap a una visió estrictament d'empresa, no de grup, perquè si no existiria la diferència entre grup i empresa. Jo crec sincerament que si es diu empresa és empresa, que ens agradaria parlar de grups, doncs perfecte, però no es parla de grups, es parla d'empreses. Llavors jo crec que la interpretació que es farà, almenys el que jo interpreto, més raonable, perquè han de ser basada en dades objectives, és el concepte empresa. Una altra cosa és que aquest contracte estigui vinculat també a altres empreses que subcontracti, perquè aquí és el tema de la directiva, la traçabilitat de la subcontractació, que això és molt important, i aquí sí que hi ha d'haver-hi una important feina d'auditoria permanent sobre l'abast d'aquest contracte, que forma part del treball del control del que mai s'ha vingut fent per manca de recursos, que és l'execució dels processos de licitació, que és la gran, jo crec, exacte, et passo la paraula. Sí, començo pel final. Clar que sí, el control i el seguiment dels contractes és el gran gap històric de la contractació. Sense anar més lluny, ahir en el grup de treball d'aspectes socials, reflexionant sobre aquest tema, vam tenir ocasió de recordar a tothom que, per exemple, amb quelcom que és a priori tan beneficiós com la inclusió de clàusules socials o mediambientals o de qualsevol tipus en la contractació pública, si després no tens mitjans per controlar la seva execució, l'efecte és pervers, perquè al final les empreses són perfectament conscients de que poden dir-te tot que sí i presentar-te la licitació i després no fer absolutament cas de res i no passa res. És la pitjor conculcació de la concurrència i de la competència que se m'acut. Això deia començant pel final. En matèria de contractació pública, quan la llei vol parlar de vinculació empresarial, en parla, i quan no parla d'empresa. Això és així en contractació pública. Una altra cosa són les discussions que en matèria de transparència s'han pogut generar, però jo penso que són dos àmbits una miqueta diferents en aquest sentit. Perquè el concepte competència-concurrència en l'àmbit de la contractació pública és, si voleu, molt més nítid que quan entres en temes de transparència. En temes de transparència poden haver-hi vinculacions empresarials que, d'alguna manera, duguin
a conflictes d'interessos, no ens enganyem, o a potencials conflictes d'interessos. En l'àmbit de la contractació pública, la norma del que es preocupa al final és d'evitar situacions col·lusòries, és a dir, què fa la llei? Si jo tinc dues empreses vinculades en termes jurídics estrictes del 42 del Codi de Comerç, que es presenten a la mateixa licitació, jo no les excloc com a norma general, només ho puc fer en concessió d'obra pública. A la resta de contractes no les puc excloure. El que sí que puc fer és no tenir en compte les seves ofertes a l'hora de calcular la baixa temerària. Per què? Perquè el que he d'evitar és que aquell presumpte acord a mi m'estigui conculcant la concurrència. Per tant, penso que en aquest sentit és una miqueta diferent el plantejament més economicista, si m'ho permeteu, de la normativa de contractació que no pas de la normativa de transparència, que té altres finalitats i altres béns jurídics a protegir, potser més amplis, en el sentit del conflicte d'interès. Jo ho veig una miqueta així, això que plantejaves. Bé, són les 11, si no teniu més preguntes. Sí, n'hi ha una darrera pregunta, si sí, perdona, no l'havia vist, i després, si no n'hi ha més, doncs anirem a fer el cafè que tenim preparat aquí baix a l'esmorzar. Sí, hola, bon dia. La meva pregunta és molt curta i va una mica en relació a la darrera ponència de la Neus Colet. Tenint en compte el que ens ve a sobre, que és dintre d'un parell de mesos una llei estatal que sembla ser que tampoc no implementarà ben bé tot el que hauria d'implementar, està previst per part de la Generalitat una llei de contractes catalana i si està previst quina seria la previsió, si seria més una llei a nivell de país o una llei una mica per sortir del pas, tenint en compte que altres comunitats autònomes doncs ja... Jo crec que encara que me la facis a mi aquesta pregunta i jo col·laboraré segons tot el que calgui. Qui ha de contestar és la Mercè Corretja com a directora general de contractació. Bé, una altra cosa és que diguem que 400 articles de la llei estatal que hi ha al Congrés amb més de 1.000 esmenes i pretendre aprovar-la en 2 mesos, home, diguéssim que ens dona una certa por, anem a dir-ho així de clar. El que jo crec que s'ha de preveure a Catalunya, lògicament, és una llei, això. La Mercè. Contestant la teva pregunta, és a dir, evidentment a Madrid porten un any de retard, jo crec, en l'aplicació de la directiva i tenen aquest projecte de llei que ells es pensaven que l'aprovarien molt ràpid, però tenen més de 1.000 esmenes, com dèiem. A mi el director general del Patrimoni de l'Estat em deia fa un mes aproximada, em deia, no, a final és abril, la tindrem aprovada i tal. Jo ja, a mi em sembla impossible. Diu, bueno, és una manera de dir, no? Dic, vale, o sigui, juny, juliol, segurament, és a dir, la cosa jo crec que s'allargarà. Aquí a Catalunya hem fet una opció que jo crec que era la correcta i que està funcionant, i és que vam decidir aplicar directament directiva tot allò que era d'efecte directe, com ha explicat abans la Neus, vam fer una transposició directa a través d'un decret llei, el decret llei 3/2016, de mesures urgents de contractació pública. En aquest decret llei vam incloure les principals novetats de la directiva, que era, doncs, sobretot, per exemple, incorporar tot el cicle de vida dels productes, poder-ho incorporar a les ofertes. Jo crec que aquest és un tema important. Incorporar el DEU, que el document aquest europeu únic de contractació com a alternativa, haver de presentar tota la documentació, la lotització dels contractes com a regla general, que això era una mesura molt demanada per la petita i mitjana empresa, que pensem que les noves directives van molt, diríem, a facilitar la contractació amb la petita i mitjana empresa, per tant, aquesta era una mesura també molt demanada, i vam optar també per una altra mesura que també venia directament de la directiva però que ens va servir, doncs, perquè és una mesura de transparència molt important, que va ser, doncs, suprimir la possibilitat d'utilitzar el procediment negociat sense publicitat per raó de quantia. I alternativament, perquè els procediments de contractació són molt llargs i aquest és un dels principals defectes que jo crec que té la llei estatal i que no es resol amb la nova llei, és que qualsevol procediment de contractació obert, doncs, et pots estar 7-8 mesos tramitant un contracte, no? I per mi aquest és un dels principals problemes que té la llei de contractes a l'Estat i que la nova llei no resoldrà. Per tant, diríem, això s'ha de dir. I aleshores el que vam fer és regular unes mesures eficients de gestió que el que fan és permetre reduir tots els terminis interns de tramitació i, per tant, poder adjudicar un contracte des de que es tanca l'obertura del termini de presentació de proposicions en el termini d'un mes. És
un, no sé si dir-ho públicament, és una espècie de procediment abreujat, que no direm mai que és un procediment, perquè en teoria no tenim competència per fer nous procediments, per tant, no li direm procediment, però de fet ve a ser doncs, unes mesures àgils per tramitar, eh? I ho deixem així. Clar, diríem, la llei estatal, per exemple, regula un procediment abreujat, que ens aniria molt bé poder-lo utilitzar, això podria ser una de les poques coses positives que té aquest projecte, però és clar, no sabem quan s'acabarà aprovant. En aquests moments, aquest decret llei el va convalidar el Parlament el 13 de juliol, el 14 de juliol de l'any passat, el tenim en vigor, és totalment aplicable, és veritat, i aprofito per dir-ho perquè és una notícia molt recent, que es va obrir una comissió bilateral perquè l'Estat va demanar obrir negociacions per si al final doncs, decidia impugnar-lo o no. Aquesta comissió bilateral s'ha tancat favorablement, s'ha arribat a un acord i per tant no s'impugnarà el decret llei i l'acord al qual s'ha arribat, que es publicarà el 27 de març, el Diari Oficial i el BOE, el que ve a dir és que ens reconeixem mútuament les competències. Cada un doncs, exerceix les competències que té en matèria de contractació pública i diríem, i amb aquest acord doncs, s'ha salvat diríem, la impugnació del decret llei, per tant no hi haurà impugnació. També és veritat que en aquest acord, de forma explícita, l'Estat reconeix que la Generalitat té competència per aplicar directament dret europeu, d'acord amb l'article 189.3 del seu Estatut, i ho diu literalment, per tant, em sembla important remarcar-ho, que l'opció que es va fer, doncs, fins i tot l'Estat l'ha donat per bona, i per tant, això jo crec que és bo. I a més, en aquests moments, aquest decret llei el tenim tramitant-se en el Parlament de Catalunya com a llei. I per tant, ens dona l'oportunitat, ara sí, diríem, de ja no adoptar aquelles mesures tan urgents, sinó de pensar si podem introduir doncs, alguna cosa més, no tant en aplicació de la directiva, però potser en desenvolupament de les competències que té la Generalitat i estem treballant doncs, per poder introduir alguna esmena i espero doncs, que també algun altre grup parlamentari doncs, també s'animi i també, si cal, doncs, presenti alguna esmena i tindríem, diríem, una primera base, una primera llei de contractes catalana que fins ara no n'hem tingut cap i, per tant, tindríem ja doncs, un marc legal doncs, ja que ens permetria doncs, anar avançant. També hem aprofitat la llei de mesures fiscals i financeres que està també en tràmit al Parlament i que esperem, si tot va bé, doncs que la setmana que ve doncs, vegi la llum verda definitiva per part del Parlament que acompanya els pressupostos de la Generalitat. També hi ha un article, el 134, que inclou mesures de contractació pública, mesures que van bastant en la línia de fomentar la transparència en la contractació pública. Hi ha un grup de mesures, per exemple, de control de la contractació menor, s'introdueixen uns informes obligatoris en els contractes menors que en el termini de 2 anys tinguin el mateix objecte i el mateix destinatari i a l'obligació d'un informe justificatiu que es publica al portal de la transparència, per exemple. Hi ha una altra disposició que fomenta la responsabilitat social de les empreses perquè tingui més cobertura legal, les clàusules socials, que moltes vegades no en tenen prou i això doncs, provoca litigis i els tribunals de contractes de vegades doncs, van en la línia d'anul·lar doncs, contractes perquè consideren que no hi ha prou suport legal, per tant, donar suport legal a l'impuls de la responsabilitat social de les empreses. Hi ha també doncs, diverses mesures de control per afavorir la concurrència en els procediments, per exemple, limitacions en l'ús de procediments que no hi hagi concurrència, per tant, també obligacions de justificació i d'informe. És a dir, hi ha tot un conjunt de mesures en aquest article 134 doncs, que crec que van també en aquesta línia. No? I, per tant, hem aprofitat també aquesta possibilitat que ens oferia la llei de mesures fiscals per introduir doncs, algunes disposicions legals en aquest sentit. I, evidentment, el que ens agradaria és fer una llei de contractes catalana complerta, diríem, amb tot, que realment doni resposta a tot el que volem. Clar, jo et diria, clar, en aquests moments, amb la legislatura com està, doncs no crec que sigui possible, però sí que estem treballant amb diferents fronts. El lògic seria, crec jo, per fer una llei d'aquestes característiques, fer abans un llibre blanc, per exemple, i llavors són opcions en les quals estem treballant, és a dir, de començar a fer treballs preparatoris i després potser fer un llibre blanc i tenir la llei que volem doncs, en un termini relativament, i espero que no s'espatllin els micros, doncs en un termini doncs, raonable de temps.
Molt bé, doncs gràcies a tothom. Ara continuarem a 12:15. Fins ara.